El diumenge passat, el Boulder La Fusteria va celebrar la seva cinquena edició. 22 persones es van apuntar per competir i poder arribar a la final de la seva categoria. N'hi havia tres, la júnior, que incluía la gent de menys de 19 anys, la masculina i la femenina. Tot participant es van d'un premi, però els guanyadors van rebre un obsequi en forma de bossa de talc amb una placa. Bé, la iniciativa és perquè fem una mica de... pels socis, d'acord? Perquè hi hagi els germanor, coneixen-nos, perquè com que l'horari és molt dispers i tothom pot venir a l'hora que vulgui, és un dia una mica per trobar-nos. El concurs estava organitzat per dues parts, la recopilació de punts i la final. Les puntuacions anaven segons la dificultat dels blocs o circuits marcats i dels valents que s'animaven a fer-ho. Aleshores, aquest any hi ha hagut una novetat, que normalment les preses, que és allà on t'agafes amb les mans i els peus, són opaques, doncs hem fabricat unes que pots posar uns leds a dintre i aleshores s'il·luminen. I d'aquesta manera, amb les fosques, aleshores quedarà una mica més divertit, diferent, d'acord? Abans de la gran final, els competidors van poder gaudir d'un pica-pica.